queda gens clar si ha de ser cap d'aquests dos qui haig de votar. Però si mires la resta, millor no fer-los la ingesta. Feu el que creieu oportú. L'any que ve, hi hagi qui hi hagi, ens els tornarem a carregar, segur! Aquest any, al vostre cas, ensenya. I el Marcelino... No us cau la cara de vergonya, esteu en aquest balcó, de donar tan poques veles per la nostra festa major? N'hi ha hagut algun de molt adorat. Tranquil, ja ho sentirem a dir. Ens tornarem a divertir.